l'entrega del primer premi literari de castellà per la redacció Càmera i Acció. I el primer classificat ha sigut l'alumne Arnau Martínez Sant. Pots llevar, sisplau? Bon dia, estem aquí per entregar un segon premi de castellà, primer cicle, evidentment, amb una redacció que va fer la companya Aina Riado Roldán i el títol era Càmera i Acció. Sisplau, Aina. Felicitats. Bona tarda, estem aquí al primer A i venim a entregar el tercer premi del primer cicle de castellà amb la redacció Càmera i Acció que ha guanyat el company Diego Díaz Bermejo. Bona tarda, estem aquí per felicitar el primer premi del concurs literari de redacció. El títol de la redacció era Sempre ens quedarà Terrassa i el que ho ha fet de manera més espectacular ha sigut el nostre alumne de primer C, Armand Guaza Eladró. Sisplau. Felicito. Estem aquí per entregar el premi literari de català. La redacció és Sempre ens quedarà Terrassa i la persona que va quedar en segon lloc en català de primer cicle va ser Soraya i la Nova Saucedo. Sisplau. Estem aquí per entregar un tercer premi del concurs de redacció de català, el que portava de títol Sempre ens quedarà Terrassa i la companya Aina Riado Roldán ha quedat en tercer lloc. Sisplau. El guanyador dels Jocs Florals primer premi de castellà és el David! Bien, buenos días a todos. Voy a entregar el tercer premio de lengua castellana de Portugal a Roy López Martínez. ¡Gracias!
Vinga, doncs ara entregaré el tercer premi de català als Jocs Florals a Laia Paredes. Vamos a celebrar que Omar Esema ha ganado el primer premio de redacción del Jocs Florals en castellano. ¡Felicidades! Ahora voy a entregar el segundo premio de castellano del Jocs Florals de bachillerato y la premiada es Ainhoa Córdoba Escobar. ¡Felicidades, Ainhoa! El premio al tercer clasificado de castellano del Jocs Florals es Alan Martínez. El primer premi de batxillerat dels Jocs Florals en català és per la Mar Pomares. Esperem que t'agradi molt. Saludem? Molt bé. Benvolguts alumnes, us faig saber que el segon premi dels Jocs Florals de català aquest any l'ha guanyat una persona d'aquesta classe. Us dic el nom, l'Eva Sani. A veure si t'agrada el llibre. Bé, benvolguts alumnes, faig saber que aquesta classe hi ha un tercer premi dels Jocs Florals d'aquest any en la matèria de llengua catalana. Suposo que no s'ho espera, però us faig saber que la Sandra Vives té el tercer premi dels Jocs Florals. Esperem que t'agradi molt, que vagi molt bé.
miedo y sin razón, y apenas corazón bajo la piel. Soy yo y te pido perdón, y sabes lo peor, he estado bien. Mientras tú por dentro vas muriendo, te arrojan hierro ardiendo, te ahogas por momentos. Hace un tiempo que me veo y no me entiendo, me escucho y no me creo. Vamos fijando la vela. Debe haber otra forma de vivir. Debe haber otra forma de vivir.
és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Ja bateguen els camins, de cop ens en sortim. Ja tornem a estar abraçats, ens mirem il·lusionats i ho celebrem plegats. Tant ho hem desitjat que sembla ahir i fa tants anys. La felicitat és compartir la llibertat. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Tantes nits ho hem somiat, tants matins sortint aviat, el Carme ha arribat. Com un riu buscant el mar, un vaixell seguint el far, tants dies tornant tard. Tant ho hem desitjat que sembla ahir i fa tants anys. La felicitat és compartir la llibertat. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. I ara puc sentir que per fi ets amb mi, junts per compartir de nou aquest trosset de vida. Junts defensarem tot el que estimem per donar sentit a tot el que fem. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Tenim futur, tenim memòria, foc a les mans per teixir la història. Portem en elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dreceres, aquí no venim a fer volar banderes. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia u per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat. Que no ens guanyi la por, el demà avui és nostre. Tu i jo, agafant l'horitzó.
la mereix, lo poble mana, el govern no ve. Nuestras manos serán nuestro capital. Quien mueve el engranaje debe decidir. Crear, construir conciencia popular. Eterna divisa que nos guía a vivir libres o morir. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat. Que no ens guanyi la por, el demà avui és nostre. Tu i jo, agafant l'horitzó, serem lluny. Doncs aquí s'acaben els Jocs Florals. Cada any em tocava fer la benvinguda i aquest any em toca fer la cloenda. I aquesta cloenda serà especial perquè serà un petit discurs i un ball final que segur que serà ben viral. Com a discurs només voldria fer 3 agraïments. Un primer a tots els alumnes de l'escola i a tot el professorat que gràcies al seu esforç han aconseguit un any més que es pugui tirar endavant aquests Jocs Florals, encara que sigui en un format una mica diferent. En segon lloc, agrair a tots els premiats, tant en redacció en llengua catalana com en llengua castellana, i també en el concurs d'Ecopics. I en tercer lloc, agrair a tot el Departament d'Expressió, en especial a la Cristina com a organitzadora de tot aquest acte, i també al Pol com a monitor de guitarra. Moltes gràcies a tots i que tingueu un bon curs. I us deixo amb aquest ball.